Més inversions. La Generalitat Valenciana treballa per convertir la Ciutat de la Llum d'Alacant, l'aeroport de Castelló i l'Àgora de València com a pols de referència en les tres províncies. El conseller d'Hisenda i Model Econòmic, Arcadi Espanya, ha destacat del bon moment que viu la comunitat gràcies a la inversió del Consell i l'esforç per atraure projectes. Energies renovables. Gràcies a una ajuda de l'IBACE, l'Ajuntament de Cinctorres ha iniciat els treballs per col·locar plaques solars als pous que repleguen l'aigua potable i la bombegen cap al municipi. Un projecte que li permetrà reduir la factura de la llum, que amb l'alçada dels preus s'havia convertit en un cost inassumible. Festa de Sant Joan. El barri de Sant Joan ha donat la benvinguda a l'estiu amb la celebració de les seues festes populars, una jornada repleta d'activitats que culminaven amb l'encesa de la foguera i la torrada de xoriços a la matinada. Sant Cristòfol. Forcall recuperava enguany la data original de la festa dels xofers després que l'any passat ho hagueren d'ajornar al mes d'agost. Més d'un centenar de vehicles rebien la benedicció del Sant, una alta participació que continuava la vesprada amb els actes taurins programats. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dilluns 27 de juny. Comencem. La Generalitat impulsarà la Ciutat de la Llum, l'aeroport de Castelló i l'Àgora com a pols de referència en les tres províncies. Així ho ha anunciat el conseller d'Hisenda i Model Econòmic Arcadi Espanya, el qual també celebrava la decisió de Volkswagen d'instal·lar a Sagunt una factoria de bateries i el recent anunci de Ford de fabricar a Almussafes els seus nous models elèctrics. El conseller d'Hisenda i Model Econòmic Arcadi Espanya ha destacat el bon moment que viu la comunitat gràcies a la inversió del Consell i a l'esforç per atraure projectes. Segons Espanya, la guerra d'Ucraïna ha esdevingut una pujada significativa dels preus, no sols de les matèries primeres i de l'energia, sinó també de la cistella de la compra de moltes famílies. És per això que la Generalitat continua avançant cap a la recuperació i apostant per projectes com la Ciutat de la Llum, l'aeroport de Castelló o l'Àgora de València. La Generalitat va resolent també problemes que teníem, com en Alacant, la Ciutat de la Luz, en més de 400 milions d'euros en una inversió que no es podia utilitzar per a la seva finalitat, que era rodatges de sèries, de pel·lícules, d'activitat audiovisual, i que ara ja es pot, després de negociar amb la Unió Europea. A València, l'Àgora, aquest edifici emblemàtic de la Ciutat de les Arts i les Ciències, que no tenia cap utilitat i que ara ja tenim la Fundació de la Caixa, ja té un Caixa Fòrum per a ser un motor, un cor cultural de la ciutat de València, o la línia L10 de Metro València, que estava sense acabar i sense tindre cap utilitat i que ara ja connecta el centre de València en el barri de Nazaret. I a Castelló, l'aeroport de Castelló, un aeroport que no tenia avions, cap funcionalitat i molts milions d'euros també de tots els valencians gastats en una infraestructura sense rentabilitzar-la. Ara torna a tindre vols comercials i turístics i també tenim una activitat industrial i un centre de formació d'FP. El conseller ha destacat també la confiança dipositada per l'empresa privada en un territori d'oportunitats amable per a la inversió. En aquest sentit, Espanya celebrava la decisió de Volkswagen d'instal·lar-se a Sagunt en una inversió de més de 3.000 milions d'euros i més de 3.300 llocs de treball, així com la tornada de Ford a la comunitat valenciana on preveu fabricar els nous models elèctrics. Dos molt bones notícies en els últims mesos. La decisió de Volkswagen d'instal·lar-se en Sagunt en una inversió històrica industrial de més de 3.000 milions d'euros i més de 3.300 llocs de treball en el vehicle elèctric, en bateries, s'ha ajuntat la d'esta setmana en Ford. Ford torna a confiar en la comunitat valenciana, torna a confiar en la planta d'Almussafes, garantint la estabilitat i el treball en els pròxims anys d'aquesta planta. Per tant, tenim uns grans avantatges en un context molt difícil. Els inversors confien en la Generalitat Valenciana, confien en la societat valenciana, confien en el treball de sindicats, els empresaris, els treballadors i les treballadores de la comunitat valenciana, i això ens dona forces per a continuar endavant i superar totes les dificultats. El responsable d'Hisenda explicava així que la Generalitat Valenciana apostarà per una administració emprenedora i eficient que treballa de la mà amb el teixit productiu valencià, capaç de captar la major quantitat de recursos per a convertir la comunitat valenciana en pol industrial i logístic de referència. L'Ajuntament de Cinctorres ha iniciat els treballs per a instal·lar plaques solars als pous d'aigua potable del municipi amb l'objectiu de reduir la factura de la llum, que amb la conjuntura actual s'ha disparat.
Gràcies a una ajuda de l'IBACE, l'Ajuntament de Cinctorres ha pogut iniciar els treballs per a col·locar plaques solars als pous que repleguen aigua potable i la bombegen cap al municipi. Aquestes infraestructures subministren vora el 90% de l'aigua potable que es consumeix a Cinctorres. L'ajuda rebuda per a aquest projecte ascendeix a 25.000 euros, el que permet construir l'estructura que suportarà les plaques, així com tota la instal·lació de les mateixes cèl·lules fotovoltaiques. Així als pous que hi ha sí, als plans, que tenim el depòsit de l'aigua que, bueno, que puja a subministre humà al poble, que és bàsicament d'on traiem el 85-90% de l'aigua que consumim al llarg de l'any. I bueno, pues, en tota aquesta problemàtica del preu de la llum i això vam demanar una ajuda a l'IBACE, a la Generalitat Valenciana, i me la van concedir per posar plaques tot el que és dalt del depòsit. Aquests pous tenen bombes que repleguen l'aigua i l'envien cap al nucli urbà, per la qual cosa han d'estar constantment funcionant, fet que provoca unes factures de llum que sempre han sigut importants, però que ara, amb l'alça de preus i la fi del contracte de la Diputació de Castelló per a pobles menuts, són inassumibles. Quasi estan les bombes dels dos pous que tenim ací funcionant pues, tot el dia traient aigua, i a banda també bueno, tota la instal·lació que tenim ahí que controla el subministre i la bomba que puja l'aigua d'aquest depòsit a un depòsit que hi ha dalt al poble. Entonces, claro, pues aquestes bombes van funcionant tot el dia i claro, pues se pagava antes bastant de mensualment de llum, pues claro, després d'això pues encara se paga més. Entonces esperem pues que el que quede d'any i a partir d'ara disminuï bastant en la col·locació d'aquestes plaques el consum d'energia ací, per lo menos ací a este pou que, ja te dic, que és el que més aigua ens subministra durant l'any. S'espera que l'obra tinga una durada entre 3 setmanes i un mes. L'objectiu és tenir ja les plaques solars en funcionament per al mes d'agost, ja que aquest és el període de major consum a Cinctorres. Esperem que l'obra no dure molt, perquè bueno, s'ha tingut que fer, està ara començant a fer-se una estructura de ferro per ficar dalt les plaques, i pensem que en 3 setmanes, un mes, estarà tot connectat, i esperem que quan vingui el gasto gros a l'agost ja puguen estar funcionant, perquè sí que és veritat que quan es genia el poble pues, més hores treballen les bombes perquè més aigua se necessita i entonces, pues, claro, més llum se gasta. Cinctorres es suma a altres localitats de la comarca dels Ports que també estan optant per les energies renovables per a disminuir el cost de les factures de la llum. Avui es presenten a Castelló les activitats i concerts que tindran lloc en l'11a edició del curs i festival internacional de música medieval i renaixentista Early Music Morella. En l'acte participen el president de la Diputació, José Martí, l'alcalde de Morella, Ramsès Ripollès, i el director artístic del festival, Carles Magraner, i detallaran com serà el festival dels dies 22 al 28 de juliol d'aquest 2022. A l'informatiu d'aquest dimarts els oferirem tota la informació. El barri de Sant Joan de Morella ha celebrat aquest cap de setmana les seves festes populars, les úniques festes de barri que perduren des de fa dècades a la localitat. La missa, el rosari, el sopar i la foguera són els actes centrals que marquen aquesta festivitat que dona l'entrada a l'estiu. Sant Joan va ser a muntó festejat enguany, no sols per els veïns d'este barri de Morella, sinó per molts altres de tot el poble i de pobles de la contorna, que van transformar esta zona, de normal molt tranquil·leta, en el cor de la festa este dissabte passat. Els actes centrals en honor al patró del barri tenien lloc a la nit. Primer, l'ofici religiós, presidit per mossèn José Ángel Pitarc, ajudat per nombrosos xiquets i xiquetes d'eixa zona de Morella, que com a escolanets o llegint les lectures, van voler participar de la litúrgia. La bonica església de Sant Joan, presidida per el sant a qui està dedicada, no es va poder utilitzar durant molt de temps pels problemes d'humitats i filtracions que afectaven la teulada i tot l'interior. Un cop restaurada, ara no sols acull les celebracions del 24 de juny, també és un dels llocs on es celebren, especialment a l'estiu, actes culturals com concerts. L'últim any que es va celebrar el mil·lena ja se va poder fer dins, després de totes les obres que vam fer. Vam estar molts anys fent la baix al bisbe Martí. No és el mateix. Sobretot la gent més major que ve pues, li agrada més vindre a la missa i així dins de l'església. I bueno, és un acte més solemne dins de l'església que fer-ho a l'aire lliure, que sempre hi ha més ruïdor i això. Bueno, és important que tot recupera la normalitat d'una manera o d'una altra. Un cop finalitzada la missa, veïns i veïnes, xiquets i grans, amb fanalets i amatxes acompanyarien la peanya de Sant Joan, resant i cantant el rosari amb la música de l'Associació Musical Mestre Candel. Este barri està partit per la gran costa de Sant Joan i és per això que peanya i processó es veuen obligats a baixar i a pujar escales per a fer el recorregut.
bona participació i moltes ganes de recuperar una festa que, com moltes d'altres, s'han vist pausades per les mesures per a frenar la pandèmia de la Covid-19. És un any un poc especial perquè ara feia 2 anys que no havíem pogut celebrar-les pel tema del Covid. Ens falla un poquet l'hora perquè fa un poquet d'aire i potser tenim problemes després per la foguera, però bueno, buscarem alternativa i la gent tenim moltes ganes de fer la festa i pensem que la gent del poble també té moltes ganes de disfrutar-la després d'aquest temps sense poder fer-la. La festa necessita de veïns disposats a organitzar-la, però també de gent que vulgui gaudir-la. La festa del barri al final la fa la gent del barri que realment ve i per supost la gent de tot el poble, que també hi ha molta gent que ve disposada al sopar i per supost de nit a l'orquestra i a fer uns ballets i a fer uns gins i tot això i a passar un rato bo avant. És una festa molt senzilla d'organitzar, és una festa bonica perquè col·labora tota la gent del poble i, bueno, i aguanta per això, perquè quan l'organitzes no te dona faena i després veus que la gent l'agarra en il·lusió igual a la del barri que la gent de fora i entonces pues, dona gust d'organitzar-la per això perquè veus que la gent disfruta de la festa avant. Acabat el rosari, sense massa temps que el de deixar l'atxa i agafar una xaqueteta que no sobraria eixa nit, poc a poquet els veïns del barri van anar acudint a la placeta Bisbe Martí, on ja estaven les taules preparades per al sopar de germanor que forma part del programa de la festa. Esta placeta, que connecta a través d'una bonica costa amb la plaça de Sant Joan, es trobava vestida de festa per esta ocasió. Sols cal posar-li unes boniques bombetes per donar-li més caliu i ja no cal res més. Decorat perfecte per a una bona celebració. Un grup de gent voluntària s'encarrega de que no falte res. Taules i cadires per a tots, una picadeta, pa, beguda i bon ambient. Passades les 10:30 de la nit, arribaven les llandes del forn. S'havien reunit vora 130 comensals, però no van fer curt els organitzadors. Llandes de pollastre o gorrino al forn amb bones pataquetes escampaven una oloreta tan bona com per obrir la fam. A aquestes hores, els xiquets ja tenien amuntogana i van ser els primers a tastar el menú preparat. Ese va ser el plat fort d'un sopar que sol seria l'aperitiu de la llarga nit de la festa de Sant Joan, on la revetlla s'allargaria fins a altes hores de la matina. No ens vam quedar tan tard, però sabem de ben cert que bona part del poble va acudir al convit dels veïns de Sant Joan i que així, en esta pira de llenya, on tal vegada es cremaren totes les penes i aquestes coses roïnes que volem superar, el que és ben cert és que amb les seves brases es van torrar un bon grapà de bons xorissos i panxeta que a la matinada van anar d'allò més bé a tots els que volien continuar xalant. Forcall ha celebrat la festa de Sant Cristòfol, patró dels xòfers, amb una gran participació i implicació per part dels veïns i visitants. La festa ha recuperat la seva data habitual després que l'any passat s'haguera d'ajornar al mes d'agost a causa de la pandèmia. Amb un temps propici i moltes ganes de festa acumulades, els forcallans han celebrat Sant Cristòfol al municipi, recuperant la data acostumada d'aquesta festa després que l'any passat s'haguera d'ajornar fins als darrers dies del mes d'agost a causa de les restriccions sanitàries vigents en aquell moment. Així, tant de matí a la missa com a la benedicció dels vehicles i també de vesprada als bous, la participació ha sigut molt elevada. I és que en aquest 2022, en el qual s'estan recuperant totes les tradicions, la gent està molt disposada a passar-ho bé. Muy bien, mucha aceptación, la gente tiene muchas ganas de fiesta. Los banderines los ha patrocinado la cofradía de San Antoni y nada, estupendo. La jornada començava amb la solemne missa en honor al Sant, cerimònia que inicia la festivitat. Després, a la plaça Major, comença la benedicció dels vehicles, que la realitza el capellà acompanyat de dues voluntàries que, nervioses però decidides, donen les típiques banderetes que commemoren la jornada. Sempre te donen nervis, però és que al final, si tu eres del poble, perquè jo he estat tots aquests anys així, en el poble, i bueno, ja estic acostumbrada. Enguany la participació ha sigut massiva, amb més d'un centenar de vehicles, entre cotxes i bicicletes, que han rebut la benedicció. Jo sí, he tingut que repostar 2 vegades banderins. Crec que 90 algo, han dit. 90 algo, 100 i 13 bicicletes. Aquesta jornada ha estat organitzada per la penya taurina Cornúpetes, que s'ha encarregat dels diferents actes tant al matí com a la vesprada. Se ha apuntado muchísima gente este año, 100 y pico a la comida, y después de la comida, que iremos ahí al mesón Aguilar,
pues haremos la fiesta de la Peña Taurina en, arriba en el pabellón nuevo, que organizaremos una, hemos montado una placeta de vacas y una barra y vendrá un DJ y haremos música y barra y después haremos por la noche cena de bocadillos. Després del dinar multitudinari, la festa s'ha traslladat al nou poliesportiu, on a la calor del DJ i la barra s'ha instal·lat un recinte taurí per a gaudir dels festejos durant tota la vesprada. L'encierro infantil congregava xiquets i xiquetes de totes les edats per a córrer davant els carros amb banyes com si es tractara de Sant Fermín. Les corregudes han continuat al recinte on els xiquets practicaven les fintes i els quiebros que veuen realitzar els majors amb vaques de veritat. Fins i tot, els que estaven veient-lo des de la barrera no estaven segurs d'emportar-se algun ensurt per part de les vaques de joguet. Més tard, va ser el torn de les vaques de veritat, amb un corro d'Hermanos Barberán amb el que els més valents de la plaça van poder torejar. En un recinte menut, però ben aprofitat, no cabien molts aficionats alhora, però tot i això, es van poder veure moviments que van fer les delícies dels aficionats al món dels bous. Vallibona i Rosell són dos dels cinc municipis que formaran part enguany de la gira Avant amb el projecte Escena Erasmus, una proposta que ofereix l'oportunitat al municipi de dinamitzar la vida social i cultural local, contrastant-la amb un grup d'estudiants, actors europeus i compartir entre tots experiències i com la cultura pot ser una magnífica eina per desenvolupar els nostres pobles a través de la col·laboració, la participació ciutadana i la creativitat. Així, aquests municipis acolliran una jornada completa de convivència que acaba amb un espectacle i un col·loqui amb el públic i generar conclusions que porten al municipi a fixar-se noves metes de desenvolupament. La meteorologia deixa este dilluns una jornada amb previsió de pluges i tronades amb alerta groga decretada per l'AEMET. Temperatures un poc més baixes que en jornades anteriors i vents fluixos o moderats d'un component nord. I acabem així el temps d'informació d'avui, però ja saben que a Nord la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són el Sport Radio 89.0 o el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar amb nosaltres. Salut i sort. Avui destaquen els valors de Sorita, que han arribat fins als 29,8 graus, com la temperatura més elevada dels ports. La mínima s'ha marcat a Coratxà, amb 9,3 graus. Per dimarts s'espera una jornada amb sol i amb aparició de núvols, encara que predominarà l'ambient assolellat. Una jornada amb pujada de les temperatures màximes i mínimes que baixaran respecte a les d'avui. Una situació que es mantindrà les properes jornades amb temperatures mínimes que pujaran sense descartar-se alguna precipitació en forma de tronada per les vesprades, sobretot a partir de dijous.